sempre comença en un bar. Però tu i jo mai hem sigut de seguir les normes. No tenim prou amb una llauna i un banc. No cal res més. Diuen que anar a poc és l'habitual, però nosaltres dos som més d'anar reservant taula. En tenim prou amb una bona carta. No cal res més. Però diuen i diuen tant que tu i jo ja anem acabant i estirats al llit comentem què tal. Però diuen i diuen tant. El que estudiar va ser la teva primera opció o t'havies plantejat d'estudiar alguna cosa? Sí, va ser la primera opció. Jo sabia que volia dedicar-me a això i sabia que la millor opció era ser biòloga. Que si t'hagués pogut dedicar a una altra carrera, què hauries triat? Tenia com a segona opció medicina, però pensava que la responsabilitat de que la salut d'una persona estava a les meves mans seria molt difícil de portar per a mi. Algun projecte futur? Ara mateix estic en coordinació de donants en la clínica en la que estic, però com a projecte m'agradaria ja consolidar-me com a embriòloga en el laboratori i treballar exclusivament en el laboratori. Quants anys vas fer de carrera? De carrera 4 i després de màster 2. Vas tenir alguna dificultat a l'hora d'estudiar o ara treballant amb... Dificultat, a l'hora d'estudiar, no, al final en esforç i perseverança i constància s'aconsegueixen les coses. Però sí que és veritat que en algun moment sí que t'has trobat en el comentari de no, però tu no fas les ciències, si tu eres bona en les coses, fes una altra cosa, no facis això, tu ves a lletres. Com vas saber que volies dedicar-te a la biologia? Va vindre una persona al centre i ens va parlar sobre la reproducció humana assistida.